Inedit és una consultora ambiental estratègica i d'ecodisseny amb més de 15 anys d'experiència que ens dediquem a incorporar la sostenibilitat com un vector estratègic a les empreses. En el Cluster Packaging aportem la sostenibilitat quantificada, les petjades de carboni, els anàlisis de cicle de vida, però també l'ecodisseny per optimitzar el packaging. Pack Impact el que permet a les empreses és realitzar de manera eficient i autònoma una anàlisi de cicle de vida de tot el seu portfolio d'envasos i de productes d'envasat, analitzant des de l'extracció de les matèries primes necessàries per fabricar aquests productes fins a la gestió final dels envasos al final del seu cicle de vida. El fet que sigui una eina que les empreses poden utilitzar de manera autònoma els fa guanyar molta eficiència i estalviar recursos que poden destinar a redissenyar aquests envasos per reduir el seu impacte ambiental. Aquest any s'ha afegit també una nova funcionalitat, que és una matriu de reciclabilitat, en què s'analitza de manera qualitativa la reciclabilitat dels envasos de les empreses a partir d'un qüestionari sobre les característiques dels materials que han utilitzat, els processos de fabricació, els additius, etc. La utilització de Pack Impact cap als nostres clients els aporta sobretot el benefici de la informació i del coneixement de quina és la càrrega real de CO2 que tenen els seus embalatges. Això els proporciona una dada en la qual poden utilitzar per tot el que és la gestió ecològica dels seus productes. Un client podria tenir diversos proveïdors i amb una eina com aquesta podria saber si hi ha algun proveïdor contamina més, contamina menys i podria decantar la balança en alguns casos. Per exemple, nosaltres fem servir sempre energia verda i això no ens penalitza amb el CO2. Un altre competidor que faci servir energia fòssil, etc., probablement els valors de CO2 li sortirien molt diferents. Et fa un report supercomplet, molt detallat, i et permet veure del teu pack què és el que emet més CO2. Per exemple, en el nostre cas, el 80% acostuma a ser el paper i l'altre 20% l'energia que fem servir, si tenim calefacció de gasoil, o si la tenim elèctrica, etc. Et dona un report per identificar possibles millores a l'hora de fabricar la mateixa caixa. Tota l'eina el que permet al final és tenir una visió global de la sostenibilitat dels envasos d'una empresa de manera fàcil, eficient i autònoma que permeti obtenir dades rigoroses de cara a enfocar projectes de reducció. El projecte Pack Impact és un projecte que el clúster ha impulsat, implicant a diferents socis del clúster, representants de tota la cadena de valor, als quals hem aconseguit també aixecar finançament públic per fer viable i possible l'arrencada d'aquest servei. Avui en dia és un servei que està disponible pel sector i esperem que sigui una eina útil també per la sostenibilitat de les empreses i de tot el sector. Moltes gràcies per haver-nos concedit el Premi al millor projecte sostenible de Packaging Cluster. Des d'Inedit estem molt agraïts que ens hagueu concedit aquest reconeixement.